Hola, soc Herminio Serra, regidor del Partit Popular a l'Ajuntament de la Vall, i este any, en la campanya del foment de la lectura que organitza la nostra biblioteca, vull recomanar El vuelo de Paloma, un llibre escrit per una autora local, per Rosabel Peñarroja Garcés, i que ens fa veure, ens fa reflexionar sobre la importància de la família. La seva protagonista, Paloma, redescobreix a sa mare llegint unes memòries, un diari que havia escrit i que troba després de la seva mort. Per tant, ens fa reflexionar, com dia, de la importància de parlar, de cuidar, de protegir i d'escoltar els membres de la nostra família, una peça fonamental en les nostres vides. Vull recomanar este llibre i també que compreu llibres a les nostres llibreries locals i consumiu productes escrits per les grans autores locals i autors que tenim a la nostra ciutat. Bona lectura i bon Nadal!